Hola, sóc el Marc, jo formo part del servei educatiu dels centres d'art municipal, concretament aquí al Centre Grau Garriga d'Art Tèxtil Contemporani a Cal Quitèria. Anteriorment hi havia hagut el Museu del Tapís, que s'allotjava a Casa Imat, i des de fa un any i mig, des de març de 2019, es va obrir aquest espai, que era la masia de Cal Quitèria, al Centre Grau Garriga d'Art Tèxtil Contemporani. Per tant, portem això, un any i mig, no arriba a 2. El Centre Grau Garriga d'Art Tèxtil Contemporani té com a objectiu posar en valor l'art tèxtil contemporani, tant en la seva dimensió més històrica, de patrimoni de la ciutat, que és el tapís i l'art tèxtil, com en la dimensió més contemporània i internacional. Bé, doncs amb la primera exposició amb la que vam obrir era 100 anys de tapís a Sant Cugat, que era una retrospectiva de la història que lliga el tapís i l'art tèxtil amb la nostra ciutat. Bé, amb la segona exposició, que es va inaugurar el dia 21 de novembre, està dedicada a Josep Grau Garriga, que és qui dona nom a aquest centre. És una de les figures més rellevants del tapís i de l'art tèxtil, tant a casa nostra com a nivell internacional, i està dedicada concretament a un element que recorre tota la seva obra, que és l'ús del color vermell. Bé, amb el Covid el que hem fet, com una mica tothom, ha estat fer més ús d'internet, més ús de les xarxes. El que hem procurat és sumar elements, no? En època de restricció a nivell d'aforaments, a nivell d'activitats, doncs, tenir elements que sumessin una mica en aquest sentit, elaborant continguts per la web, elaborant fitxes educatives que es poden fer tant a l'escola com a casa, enregistrant les activitats per poder anar més enllà dels aforaments o dels tancaments que s'han donat. Et puc dir el que és per Grau Garriga l'art, ja que hem inaugurat una exposició seva. Per Grau Garriga l'art era testimoniatge col·lectiu, no? Com una arma del pensament al servei d'uns ideals, i també un testimoniatge personal, íntim, afectiu. Entre altres coses, crec que és una bona definició del que és l'art.